sempre es diu que el vegetarià és una definició molt alimentària, amb la qual s'exclou el menjar carn i el menjar peix, però que es queda aquí en l'àmbit alimentari. El vegà, a banda de que alimentàriament doncs, també exclou qualsevol producte d'origen animal, com puguin ser els lactis, els ous i fins i tot la mel, doncs també va una mica més enllà, és a dir, les seves decisions diàries sobre consum, siguin alimentàries, siguin de vestit, siguin inclús de, per exemple, higiene personal, no? Certament hi ha molta feina a fer, no? Perquè si tu mires l'estadística de vegetarians, doncs encara n'hi ha pocs al nostre país i en altres països que doncs, ens avancen en aquest sentit. Es diu, molts filòsofs ho diuen, entre els quals hi ha Peter Singer, que aquest és el segle dels animals, no? De conquerir aquests drets. Llavors jo crec que culturalment estem anant cap allà i després individualment s'han ajuntat també altres motius, no? Pot ser la crisi, pot ser doncs, que hi ha productes doncs, que també semblen més interessants, més atractius alimentàriament. Inclús tenim amics que s'han fet després vegetarians o que ho estan provant i també et diria que hem perdut amics. Perquè el debat no s'acaba en l'alimentació i al final és una decisió que és profunda. Que cada cop que mengem tenim la possibilitat de fer aquest activisme social. No el deixem de banda, donat que hem de menjar igual. Podem continuar anant a manifestacions, podem continuar afiliant-nos a certes associacions, però ja només amb el que et portes a taula tens una gran oportunitat de fer aquest canvi al món. No? La Sandra Milán és fundadora de l'espai de salut conscient Animasalus. Es defineix com a alfabetitzadora alimentària. Té un màster en nutrició i salut, graduada en humanitats i diplomada en coaching nutricional i escriptora. El 3 de maig de 2010, la Sandra Milán es va fer vegana. Recorda aquesta data perquè va ser just després de veure el documental Earthlings, que la va impactar tant que tot seguit va anar regalant tot el que tenia a la nevera. L'impacte inicial prové de l'ètica animal, no? Perquè el DVD sobretot és com hi ha el tracte animal a darrere de la indústria alimentària i també tota la indústria que utilitza els animals, com poden ser doncs, els vestits o la pell de les sabates o també crec recordar que sortia alguna cosa sobre experimentació animal, però el gruix del documental és sobre alimentació. A partir d'aquí nosaltres, tot i que el dia següent doncs, ja ens vam fer vegans, sí que va haver un procés de recerca sobre si aquella informació era realment vàlida, no? Perquè sempre penses, bueno, a veure si l'han exagerat o això només passa en algunes parts del planeta, i ens vam adonar que no, i que ja n'hi havia altres raons molt potents que al final doncs, conformen un grup que inclús dius, bé, si aquesta raó no t'acaba de quadrar, hi ha altres, no? Com és, per exemple, l'impacte mediambiental, que també sortia superficialment al documental, o també l'ètica humana, en el sentit que ja la sobirania alimentària d'altres països està molt en relació als conreus que acaben sent part o que es destinen a l'alimentació dels animals. Després de fer-se vegana, va veure la possibilitat d'aprofitar la seva formació, estudiar antropològicament la vida vegana i donar-la a conèixer. Jo ja havia estudiat prèviament naturopatia i tenia estudis sobre alimentació, però bé, no acabava de posar-ho en pràctica. No? A partir d'aquí em vaig adonar que era important divulgar-ho, no només des de l'aspecte nutricional, que potser en el seu moment era el que menys m'interessava, sinó des de l'aspecte, diríem, quasi antropològic de l'alimentació, què hi ha darrere d'aquesta indústria, que mereix també una variable decisiva a l'hora que vas a comprar, no només comprar pel preu i per si allò és realment saludable, sinó què hi ha allà. I bé, doncs vaig ajuntar els estudis que tenia amb els d'humanitats, doncs, que em semblaven també molt adients. Després vaig estudiar un màster de nutrició i a partir d'aquí doncs, he treballat amb el que és la divulgació, com has dit, i també l'educació nutricional. No? No tant treballant amb pacients que tenen una malaltia, sinó amb gent sana que, no obstant, mai li han donat uns coneixements alimentaris que li ajudin a ser crític amb tota la informació, a vegades excessiva i a vegades no massa rigorosa, que tenim al nostre abast. Coneixem més la terminologia del vegetarià, que està encarat més a l'alimentació. El vegà va més enllà. Sempre es diu que el vegetarià és
una definició molt alimentària amb la qual s'exclou el menjar carn i el menjar peix, però que es queda aquí en l'àmbit alimentari. El vegà, a banda de que alimentàriament doncs, també exclou qualsevol producte d'origen animal, com puguin ser els làctics, els ous i fins i tot la mel, doncs, també va una mica més enllà, és a dir, les seves decisions diàries sobre consum, siguin alimentàries, siguin de vestit, siguin inclús de, per exemple, higiene personal, no? Xampús o qualsevol producte que tu pensis que ha estat tastat amb animals, bé, que ho pensis no, que sàpigues que ho ha estat, doncs també ho exclous. Llavors és una decisió que potser sí que afecta més el teu estil de vida del que podria ser un vegetarià. Segons l'enquesta realitzada el 2011 per INIDE, l'avaluació nutricional de la dieta espanyola, a Espanya es calcula que hi ha uns 700.000 vegetarians. No hi ha dades oficials sobre les persones veganes en els últims anys, però el país europeu que encapçala la llista és el Regne Unit, amb un 7% de la població, que equival a 4 milions de persones. Certament hi ha molta feina a fer, no? Perquè si tu mires l'estadística de vegetarians, doncs encara n'hi ha pocs al nostre país i en altres països que doncs, ens avancen en aquest sentit, però la notícia positiva és que és un moviment que va a més, que no va a menys. I això no ho diem els vegans ni els vegetarians, sinó que ja ho diuen estadístiques alimentàries neutres, no? Per dir-ho així. Ho veiem també quan anem a comprar productes a petits magatzems o grans, de que cada cop hi ha més productes per nosaltres, no? És a dir, que la indústria se n'ha adonat. I si la indústria se n'ha adonat vol dir que ells no ho fan per ètica, sinó que ho fan perquè veuen que hi ha clients, que hi ha un potencial. Jo cada cop tinc també més clients que volen saber sobre aquest tema, que bé o ho són o bé tenen interès en ser-ho i ser-ho doncs, d'una manera coherent, no? I també amb uns coneixements a darrere. Perquè també hi ha molta gent que es vol fer vegetarià i bueno, simplement exclou carn, peix i potser bueno, necessitem una mica més de coneixements perquè aquella alimentació sigui realment saludable. Cada vegada hi ha més persones interessades en el veganisme, més comerços de productes vegans. És una moda fer-se vegà o bé és una autèntica evolució de la ciutadania? Com tota cultura, doncs, diguéssim que vas evolucionant, no? I així com doncs, fa molts anys, potser no tants, però ja fa anys, temes d'esclavitud, temes de sufragi universal, molts d'aquests drets s'han doncs, anat aconseguint, es diu, molts filòsofs ho diuen, entre els quals hi ha Peter Singer, que aquest és el segle dels animals, no? de conquerir aquests drets. Llavors jo crec que culturalment estem anant cap allà i després individualment s'han ajuntat també altres motius, no? Pot ser la crisi, pot ser doncs, que hi ha productes doncs, que també semblen més interessants, més atractius alimentàriament, és a dir, que també tinguem aquestes fonts al nostre abast fa que la gent no ho vegi com una heroïcitat. Una de les qüestions que es planteja la gent a l'hora de comprar productes naturals és el seu preu. Resulta car ser vegà? La carn i el peix són productes que també tradicionalment havien sigut doncs, més cars que, òbviament, els vegetals. Hem de pensar que un vegetarià, normalment, o un vegà, sempre fa més consum de fruites i de verdures que un omnívor, que això no tindria per què ser així, però és així. I tot el que són ja productes proteics vegetals, doncs pots escollir moltes coses. Pots escollir des de les llegums, que són molt barates, hi ha productes més elaborats, que aquí sí, doncs, tendeixen a tenir un preu més elevat, però jo crec que si ho compares amb certs filets o certs peixos, doncs estan a la mateixa. No? I insisteixo que no són productes necessaris. El que són necessaris són les proteïnes, però tu pots escollir d'on les obtens. Cada cop, també, com que a la indústria doncs, hi ha més competència, doncs, els preus també s'abarateixen i també hi ha entre els vegetarians això d'estar a la cuina o de cuidar d'arte, doncs molta gent s'ho fa a casa, llavors és barat, sí. El fet de ser vegà i consumir uns productes diferents de la majoria poden portar algun problema a l'entorn social? Si et conviden a una boda et fan el menú diferent, sí. A vegades no mengem tan bé com els altres perquè els cuiners tenen molt poc coneixement del que és ser vegà. La nostra boda va ser vegetariana, no va ser vegana, però va ser vegetariana i crec que tothom va quedar molt content. És veritat que has de buscar un cuiner que tingui una mica més de destresa, perquè si no, simplement el que et farà, si pensen que ets vegetarià o vegà, és excloure el tall i el marisc i et deixaran amb quatre fulles d'enciam, i això és bastant trist. En la vida diària, que no vaig a bodes habitualment, doncs és una pregunta complicada. Sempre hi ha gent
que entén el que fas i que té una curiositat veritable i real per què, i llavors et pregunten sincerament i honestament, inclús tenim amics que s'han fet després vegetarians o que ho estan provant, i també et diria que hem perdut amics. Perquè el debat no s'acaba en l'alimentació i al final és una decisió que és profunda. Quan la gent et diu que és una decisió personal, jo sempre m'enfado. Cada cop menys, perquè cada cop ja doncs, penso que bueno, no aconsegueixes res, però hi ha una frase que diu que quan les decisions afecten a terceres persones o a altres éssers vius, no és una decisió personal. No és com jo em compro un jersei blanc o verd. És, si tu menges car, que la gent diu això és personal, estàs afectant altres éssers vius. Llavors jo crec que la gent, si vol ser egoista, almenys ha d'acceptar-ho, que ho està sent. Hi ha múltiples motius que van més enllà de l'alimentació per fer-se vegà. Quins són aquells pels quals la gent es decideix a donar el pas? Jo he conegut gent que és per ètica animal, però també he conegut gent que el seu principal motiu ha sigut el tema del medi ambient, donat que estem en un moment també doncs, amb el tema de la crisi climàtica i això, que és un problema, realment no és una cosa de la qual només parlen certs organismes i nosaltres no puguem fer res. Llavors jo diria ètica animal, sobretot, no? Sabem que aquests animals que són de consum habitual entre els humans són animals que senten, són animals que estan tractats fatal. No? Llavors, bueno, plantejar-s'ho, la gent que tenim a casa doncs, un gos, un gat o un conill, o no podem pensar que pel fet de ser animals sempre hi ha aquest problema de la cosificació, no? Els convertim en coses, els convertim en molt diferents de nosaltres i llavors ens és més fàcil pensar que en realitat no pateixen tant. Però això és una estratègia mental. El tema de medi ambient, la petjada hídrica del conreu i el consum d'animals doncs, és molt gran. A part de tota la contaminació que generen, és la primera causa d'efecte hivernacle, de gasos d'efecte hivernacle. Llavors, si nosaltres tenim una sensibilitat en aquest tema, jo crec que no podem excloure que la nostra alimentació sigui una estratègia, també. Parlo d'activisme social, també, com hem dit abans, no? Temes de sobirania alimentària, tema d'això, no? De fomentar quines empreses vols que realment estiguin, no diria controlant el món, però sí formant part del gran gruix de transaccions econòmiques. Llavors, per mi seria això, ètica animal, temes de medi ambient i sobirania alimentària o ètica en relació als humans. I jo diria que això, no, que cada cop que mengem tenim la possibilitat de fer aquest activisme social. No el deixem de banda, donat que hem de menjar igual. Podem continuar anant a manifestacions, podem continuar afiliant-nos a certes associacions, però ja només amb el que et portes a taula tens una gran oportunitat de fer aquest canvi al món.